Qui ets tu? Què has vingut a fer aquí? Freezer, ha arribat la teva hora, avui moriràs. Has sentit, pare? Diu que moriré. Freezer, acaba amb ell! Son Goku no és l'únic superguerrer. Si alguna cosa no suporto són els guerrers, et mataré. No ets rival per mi, guerrer. No et deixaré guanyar! No ho fas gens malament, guerrer. Freezer, rendeix-te i marxa de la Terra, no ets rival per mi. Ets un insolent.